Al novembre, la festivitat de Tots Sants assenyala el temps per recordar els que ja no són entre nosaltres i, inevitablement, ens apropa al misteri de la mort. Aquesta certesa, l'única que tenim els humans des del moment en què neixem, ha alimentat rituals, creences i religions des dels temps més remots. I Tarragona té un bon grapat d'històries per explicar. A finals del segle XIX, en una Europa trasbalsada pels accelerats canvis produïts per la Revolució Industrial, una colla d'intel·lectuals i somiadors van pensar que el progrés científic acabaria demostrant que hi havia alguna cosa més enllà d'aquesta vida. A l'onada d'ocultisme i espiritisme que va recórrer el món, hi va tenir un paper destacat un aristòcrata tarragoní, fill d'una de les famílies més importants de la ciutat. Qui va ser aquest personatge? Com va reaccionar la seva família? I com va acabar els seus dies? Som davant del Conservatori de Música de Tarragona. En aquell temps, aquesta era la casa de la família dels marquesos de Montoliu. A la façana, una placa recorda a Manel de Montoliu, crític literari. En canvi, costa trobar enlloc cap referència del seu germà, tal volta com si mai hagués existit. Francesc de Montoliu i Togores va néixer a aquesta mateixa casa. El seu pare, Plàcid Maria de Montoliu, va ser l'alcalde de la ciutat. Des de petit, Francesc va mostrar un caràcter seriós, enèrgic i curiós. Amant dels estudis, va cursar dret i enginyeria agrònoma, al mateix temps que aprenia a tocar el violoncel. Sent catedràtic a Madrid, les seves inquietuds vitals el van portar a explorar noves idees que el canviarien per sempre. A les seves mans va arribar l'obra de Madame Blavatsky, una dona de vida extraordinària fortament relacionada amb les societats esotèriques i espiritistes de l'època. Se li reconeixen suposats poders sobrenaturals i va ser considerada com la renovadora de l'ocultisme modern i la creadora de la teosofia, un corrent que amalgamava religions, ciència i filosofia. Poc temps després, rebria l'obra completa d'Helena Blavatsky, Isis sense vel. Es tractava de 2 volums en anglès, llengua que no coneixia, però que en 3 mesos va aprendre a llegir perfectament. La seva lectura el va transformar. Va traduir l'obra de Blavatsky al castellà, va fundar un grup teosòfic a Barcelona i a Madrid va presidir l'Espanyol. Les noves conviccions de Francesc van constituir un escàndol per la família, fervorosos catòlics que el van acabar per desheretar. Malalt de febres tifoidees, els seus amics teosofistes, entre els quals hi havia el doctor Roviralta, el van cuidar fins als darrers dies. S'explica, però, que mentre agonitzava, la família a porta tancada va simular una conversió in extremis. El 10 de maig del 1892 moria i fou enterrat pràcticament d'amagat, mentre s'afanyaven a cremar els seus escrits. Encara avui, però, milers de seguidors llegeixen els seus textos. En paraules de Madame Blavatsky, tot té un final, tot passa, només la veritat és immortal i viu eternament.